3 punts importantíssims ha sumat el juvenil en un camp difícil i en un context de partit on l'eficàcia en la rematada ha estat clau per endur-se un maig amb molt poques ocasions de gol. Els de Sergio García s'enfrontaven a un Gavà que, tot i trobar-se en la lluita per no descendir, portava 4 partits seguits puntuant a Can Torelló, però han pogut trencar-li la ratxa. Àlex Sans ha aparegut al primer quart d'hora de joc per negar-li el gol a l'excerveser Ivan Lamuela en la primera ocasió del maig. Víctor Lugo ha replicat a l'àrea local, finalitzant una jugada personal per banda esquerra, després de deixar enrere el seu marcador. Tots dos equips s'alternaven les fases de domini, sense generar gaire perill, arribant al descans amb tot per decidir. Estava clar que el segon temps es decidiria per petits detalls i que la concentració en les dues àrees decantaria el resultat. L'Adam ha tingut una primera aproximació que no ha concretat i que la defensa ha pogut refusar, mentre que el Gavà ha tingut una de força clara pilota aturada que tampoc ha pogut rematar. Al minut 66, una pilotada llarga a l'espai de Joel Fontanet per Salva ha estat clau pels interessos cervesers. L'atacant vermell ha castigat l'esquena de la defensa i ha enfilat cap a porteria, definint el pal llarg del porter i signant l'únic gol del partit que acabaria donant la victòria als de Sergio García. En el tram final, el maig no ha tingut gaire més història. L'Adam continuava trenant jugades a la zona de 3/4, freqüentant l'àrea, mentre buscava fer el gol de la tranquil·litat, però sense arribar a disposar d'ocasions manifestes. En defensa, els visitants es mantenien alerta per evitar qualsevol ensurt, sobretot als darrers minuts, quan el Gavà ha empantat amb més fe i coratge que en perill real. Joel s'ha topat amb el porter amb un xut des de la frontal. Els locals tampoc han trobat porteria i el maig ha finalitzat amb 3 punts d'or pel juvenil cerveser. Creo que el Gavà tiene buen equipo, al final te cuesta competirle contra ellos, allí en casa también nos costó un poco y al final te vienen a apretar arriba. Creo que ha sido un partido que al final hemos tenido nosotros la oportunidad de ponernos delante del marcador y ahí lo hemos conseguido. Y ha sido un partido igualado que creo que hemos podido conseguir más porque hemos encontrado y al final el último tramo del campo nos ha costado un poquito más, que podíamos haber hecho muchísimo más daño. Pero son 3 puntos importantes que seguimos estando ahí arriba y contentos porque al final los chavales están trabajando bien, creo que se merecen pues seguir compitiendo como lo están haciendo y este es el camino, al final conseguir victorias que en un campo difícil, que el Gavà de los últimos partidos creo que no ha ganado casi nadie o nadie. Creo que el último ganó fue el Badalona, o sea que es un mérito nuestro porque al final hemos conseguido 3 puntos importantísimos. He visto un partido muy igualado, realmente tanto la primera parte como la segunda parte ha sido muy igualado. Evidentemente al final se ha decidido por un error nuestro y un acierto vuestro y hemos tenido alguna ocasión más para poder hacer algún empate pero no s'ha dado. Tant el Gavà com nosaltres hem tingut les seves ocasions, per tant podríem dir que l'enfrontament ha estat bastant igualat. Sí que és veritat que quan ha començat la segona part nosaltres hem començat a dominar una mica més. El camp no és que ha ajudat molt, però hem sabut trobar les nostres ocasions i una que hem tingut, una que hem posat a dintre i la veritat que molt orgullós a seguir treballant i amb la dinàmica de l'equip que va superbé. La setmana que ve, els de Sergio García rebran el Zaragoza a Horta el dissabte a 2:45 de la tarda.